Treballem a Montbínic, treballem 6 sommeliers i tractem de repartir les regions del món o els països del món entre tots per tenir-los més o menys controlats, per ficar els datos a la nostra base de dades i per fer les compres. Cadascú s'encarrega d'una part del món i tots ens anem enriquint de les aportacions que fa cada un, dels vins que compra, dels seus coneixements i fem una sèrie d'exàmens bimensuals en el que es proposa un tema, hem d'estudiar-ho i es tracta de no parar de formar-nos professionalment. César, el públic que us ve us toca parlar més en català o en anglès, per exemple, o en francès? En tot, en català, en castellà, en francès, en anglès, en italià, en el que podem. I això identifica també el tipus de vi, que són diferents, per exemple, no? O sigui, vol dir que el tipus de vi estaríem parlant d'aquestes regions, no? No, en funció del client. Estàs parlant del client, no? O sigui, no, cada client té el seu idioma i nosaltres tractem d'adaptar-nos i aquí entre nosaltres hi ha gent de diverses nacionalitats, hi ha l'Isabel que és francesa, l'Antonio és italià, el Ramiro és mexicà i ha treballat als Estats Units, està després la Nereida i el Miguel és andalús, hi ha gent de tot arreu, cadascú tenim una experiència, cadascú parla uns idiomes i tractem d'adaptar-nos als clients. En César, en Sergi Ferrer Salat se'l pot trobar en l'establiment? Ve de tant en tant, té moltes altres coses, està molt a sobre, sempre estem en contacte telefònic, però no sempre està aquí. Un repte i un orgull, no?, rebre tan bones crítiques de la premsa internacional especialitzada? Per descomptat, un repte i un orgull, un repte diari que ens fa continuar amb molta força i un orgull que intentem que no se'ns pugi al cap, no? I continuar amb la línia que hem marcat des del principi de treball, d'humilitat, d'honestedat, de tractar d'atendre la gent el millor possible, amb molt de carinyo i amb molt de respecte. I interactuar amb el client, no, me deies? Sí, sobretot que se sentin a gust. A vegades una de les coses que trobàvem al principi és que l'interiorisme de Montbínic, que per mi és fantàstic, és preciós, hi ha persones que potser els intimida o els impressiona, sembla que és entrar en un lloc on estàs acostumats en llocs moderns que el tracte sigui molt fred i nosaltres la nostra idea és tot el contrari. Fins i tot a l'interiorisme hi ha molts materials com la fusta que són molt càlids i nosaltres tractem de ser encara més càlids amb la gent. A mi m'agrada que la gent se senti a gust, se senti contenta, que hi hagin somriures per tot arreu, venim a passar-ho bé i el món del vi és això.